primer lloc, gràcies per convidar-me a ser aquí en aquesta jornada. I deixeu-me dir que m'he estat ballant a la presentació fins aquest migdia amb diverses opcions de com fer-la i suposo que, com és lògic, he agafat la pitjor. De manera que em perdonareu si... Aviam, tinc una mica el ramalasso més científic i he volgut presentar una mica pensant que això de la bioenginyeria podia sonar una mica estrany o no saber què era, presentar una mica què vol dir això de la bioenginyeria i posar exemples d'en què es treballa. I potser aquesta no era la finalitat essencial d'aquesta taula. Bé, això seria una mica el lema de l'Institut Linking Resource Technology and Life. I sí, aquesta és la raó també, degut a aquesta baralla, que n'hi ha en anglès, en català, en castellà. Em perdoneu perquè ha sigut anar juntant coses. Aleshores, primer us presentaré una mica l'overview de l'Institut, la seva organització, i potser dedicaré una mica de temps al tipus d'estructura que ens han volgut donar, perquè això sí que fa referència al que s'està parlant en les presentacions prèvies. Després us presentaré, si tinc temps, la recerca que estem fent i finalment algun exemple, i això ja és només si tenim temps de fer-ho. Per tant, comencem per explicar d'on surt això d'aquest Institut de Bioenginyeria. Hi havia un temps en què a la Politècnica i a la Universitat de Barcelona hi havia dos centres de recerca de la universitat, que eren el CREP, el Centre de Recerca Enginyeria Biomèdica de la Politècnica, i el Centre de Bioelectrònica i Nanomedicina de la UB. I en aquell moment vam fer allò que habitualment no es fa en el nostre país i en comptes de barallar-nos ens vam ajuntar. I bueno, això ha sigut una cosa que després ens han convidat a València i en altres llocs a explicar com és possible que dues universitats col·laborin. No? Bé, d'aquesta col·laboració va sorgir que se'ns permetés ser això, un centre de recerca en enginyeria biomèdica, i allà vam intentar demostrar que això podia ser un institut i bueno, ens van acabar creient. I l'institut de fet va néixer el 2005, el 29 de desembre de 2005, l'endemà dels innocents, es va constituir l'Institut com una fundació privada amb quatre patrons, les dues universitats i dos departaments, Departament de Salut i Departament d'Innovació, Universitats i Empreses. Bé, on estem? Doncs bàsicament estem al Parc Científic de Barcelona. Bé, malgrat néixer el 2006, diguem-ne que realment espais i laboratoris per instal·lar-se, doncs això vam començar a tenir-los a finals de 2007, principi 2008, és a dir que realment treballant junts portem doncs això, d'ordre de dos anys. I actualment amb la rehabilitació de les torres i demés podem dir que tenim 2.500 metres quadrats dintre d'aquest entorn amb una disponibilitat de lo que és la plataforma de nanotecnologia del parc que nosaltres hem col·laborat a proveir i anar creant al llarg d'aquests anys. Val a dir que la bona relació amb la UB fa que a la Facultat de Medicina del campus de Bellvitge tinguem dos grups de recerca en el pavelló de govern i bueno, l'IBEC, diguem-ne que el futur de l'IBEC està a ubicar-se en el biopol quan això doncs, tingui lloc i es facin els edificis. Mentrestant, el creixement de l'IBEC serà en el parc científic i eventualment, quan arribi el moment, doncs, passarem a estar al biopol. Això és molt important per nosaltres perquè com a model d'institut pensem, un institut d'enginyeria, pensem que hem d'estar al costat de clínics, hem d'estar al costat d'un hospital. La bioenginyeria té sentit i de fet els instituts més èxits dels Estats Units de bioenginyeria tenen metges al costat. Per tant, nosaltres sempre hem apostat per aquesta possibilitat i la possibilitat de Bellvitge és excel·lent perquè no, hi ha dos hospitals al costat i per tant aquesta interacció amb el món clínic per nosaltres pensem que és el que ha de marcar el futur. No? Nosaltres ens hem debatut entre dos models. Un era, per un model nosaltres, el Fraunhofer. No? El Fraunhofer, un institut que va des de recerca més bàsica aplicada, fins al desenvolupament doncs, de tecnologia amb les empreses. Però el Fraunhofer no està al costat d'hospitals. Després hi ha un altre model, el model de Northwestern, per exemple, on aquests sí que tenen hospitals al costat, però llavors limiten molt l'àmbit de la seva recerca. Per tant, bueno, som una mica diferents, però tenim models externs que ens han guiat una mica al que volem ser de grans. No? La missió de l'IBEC, doncs, conduir recerca interdisciplinària en bioenginyeria i nanomedicina, crear i transferir coneixement i ser partner d'hospitals, universitats d'indústria i millorar la qualitat de vida i generar riquesa.
Aleshores, en quant a l'evolució, doncs el 2006 érem 5 grups de recerca, actualment som 16 grups de recerca el 2009, i el nombre d'investigadors ha passat de 55 a 170, i l'horitzó, tal com nosaltres ens agradaria dimensionar l'Institut, és que el 2013, el 2015 o el 2016, quan ara ja no, el pla estratègic no sabem quan, degut a, evidentment, la situació econòmica i de crisi que pateix el país, no sabem quan això serà, però el nostre objectiu seria arribar a uns 30 grups de recerca i uns 450 investigadors. En quant al finançament, doncs, en aquests moments, aquí marquem el 33, realment les xifres que us mostraré a continuació són superiors, doncs són doncs, en aquests dos anys, aquest 2008-2009, doncs estem pràcticament al 40% de finançament competitiu europeu, del Ministeri, de Catalunya, spin-offs, projectes amb indústria. De fet, aquí són xifres una mica més clares en aquest sentit, gestionem 40 projectes en aquest moment, de fet són una mica més, perquè 16 d'ells són projectes europeus i les entrades competitives són de 2.400.000 euros, és a dir, un 40% del pressupost de l'Institut. En quant a les publicacions, de cara a l'avaluació dels grups i de més, el que es demana és que val més publicar menys i bé que molt i malament. I per tant, bueno, hem sigut portada, un dels nostres investigadors ha sigut portada de Nature Physics, i la demanda és que els investigadors publiquin les millors revistes dels seus camps respectius. En quant a l'estructura, i aquí potser dedicaré una mica més de temps, doncs hi ha un patronat constituït pels quatre patrons, de les universitats i de les conselleries, un comitè científic internacional que assessora el patronat en quant a estratègia de l'Institut, un standing committee amb un president de comissió delegada, i aquí sota doncs, la direcció, amb dues persones, la meva assistent jo mateix, i els programes de recerca amb 170 investigadors, estructurats en 6 programes que després en tot cas descriuríem. Hi ha un director associat, que és el Josep Samitier, que està encarregat dels projectes institucionals. L'Institut ha de tenir presència no només com per la recerca dels seus investigadors, sinó que com a institut ha de marcar territori internacionalment i nacionalment. Per exemple, doncs, el Josep Samitier coordina la plataforma espanyola de nanomedicina o participa en un projecte europeu sobre patents amb nanotecnologia i el work package de patents en nanomedicina és el work package que portem nosaltres. Això són opcions institucionals que transcendeixen la recerca de cada investigador i per tant aquesta presència institucional és la que gestiona el director associat. Per altra banda, la gerència, el managing director, aquí hi hem treballat bastant i només tinc aquesta diapositiva. Amb això hi hem treballat bastant perquè vam pensar que la recerca habitualment, per aquells que venim de la universitat, és a dir, la recerca una mica la fa l'investigador Superman que s'ho fa tot, no? Demana els projectes, omple les peticions, posa els sellos, ho envia, se'n va a correus, després quan arriben els diners. Aleshores, clar, això no passa amb la docència, no? El professor no matricula, no assigna aules, no posa horaris, no? Sinó que hi ha una estructura de docència que fa que la màquina funcioni i per tant podria passar que, encara que no hi haguessin autoritats acadèmiques, la universitat funcionés durant 5 anys sense enterar-se'n pràcticament, perquè es podrien donar classes, posar aules, etc. Aquesta manca d'estructura que teníem en recerca és el que nosaltres volíem consolidar i donar una estructura perquè l'investigador faci allò que sap fer, és a dir, una mica allò que deia aquell entrenador de bàsquet, que deia que cada uno tiene que hacer bien lo que sabe hacer bien. De manera que l'investigador que faci recerca i la gestió que la facin altres especialistes. Llavors vam pensar que el nostre producte és el projecte. O sigui, si nosaltres fóssim una empresa, nosaltres com a empresa faríem projectes. Llavors, analitzant les fases del projecte, surt molt clarament quines són aquestes fases. És a dir, hi ha una fase que és les fonts de finançament, una altra fase que és l'escriptura del projecte, la negociació del projecte, i quan tens el projecte, doncs contractació de personal, concursos per equipament, redacció d'informes, reunió amb partners. Llavors, per tot això necessita gent especialitzada que et munti cada una d'aquestes parts. Llavors, això és el que vam fer amb el nostre gerent, amb l'Abel Riera,
i aleshores vam muntar una sèrie d'àrees amb especialistes que gestionin tot això. Tinc diapositives de tot això que les hagués pogut presentar, però com que he escollit l'opció potser que tocava menys, doncs no les tinc aquí i els explico així de passada. Per nosaltres un element molt important és el project manager. I per tant, pensin que per exemple en un projecte europeu, el projecte europeu s'avalua en tres grans àrees. Una és la part científica, l'altra l'impacte i l'altra el management. Cada una val 5 punts, la científica en val 5, però la puntuació sobre 15. Per tant, si tu fas bé l'impacte i fas bé el management, tens moltes més opcions que lluitar només amb la part científica, on segurament aniràs a perdre. Per tant, el project manager és molt important. El project manager per nosaltres ha de ser un doctor que entengui la ciència que fan els investigadors i que estableixi sinergies amb aquests investigadors, perquè aquest és el que ajudarà l'investigador, doncs, a veure si un resultat és patentable, a veure si escriure les memòries semestrals o anuals, contactar els partners per veure si les mostres circulen arreu d'Europa en el temps que han de ser, a organitzar els mítings, a contractar becaris, etcètera, etcètera. I aquest manager és el que descarrega l'investigador d'aquestes tasques i interacciona amb totes les demés àrees de gestió de l'institut. Tenim un tech transfer, però no el tenim contractat encara. És una, per això nosaltres en aquest sentit l'innovació anem a poc i aquest és un punt que haurem de resoldre. Jo en aquest sentit, si aquest és un tema que surt després, penso pel que fa als instituts, com a mínim, hauríem de pensar en gran i que hi hagués una estructura per sobre dels instituts que ens ajudés a resoldre aquest problema, perquè cada un ha de fer bé el que sap fer bé i segurament des dels instituts podem fer una part molt petita, però no suficient, i l'estructura hauria de ser ben pensada i bona i que ens donés servei a tots amb especialistes adequats, no? Això en els cursos aquells que s'organitzaven, penso que era des d'aquí la conselleria, a Leonardo Coin, doncs ho tenia molt clar i penso que Leonardo Coin és una persona que ens podria ajudar molt en aquest sentit, no? De fet, deixeu-me que digui que quan posem l'organigrama a l'International Scientific Committee tenim una sèrie de persones d'arreu del món i un d'ells, sens dubte, és Leonardo Coin. Leonardo Coin, perquè nosaltres estem convençuts que el tema transfer és important i necessitem algú que en aquest sentit ens ajudi. Els que vam assistir al curs amb ell penso que ho vam disfrutar molt, no? Bé, a part d'això, 66% d'homes, 34% de dones, 31% d'estrangers, de 45 països i l'Institut Jove, perquè només uns quants estem per sobre els 35, només un 22%, el 78% són gent jove. L'avantatge de l'estructura d'una fundació privada, com és ben entès, és que en principi permet prendre decisions i gestionar a través de la teva pròpia estratègia i per tant planificar. Per tant, això és una cosa que seria bo de preservar malgrat els vents que puguin córrer. El Board of Trustees es troba dos cops l'any, les fonts de finançament són les ja esmentades i el Scientific Committee es troba un cop l'any i avalua els investigadors. Bé, passant a recerca, doncs tenim en aquests moments 15 grup líders. Em falta un aquí, perquè en realitat hi ha un que és mentor d'un de dos grups, però tenim 6 programes, un de nanobiotecnologia, per tant una línia de recerca en nanobioenginyeria, una de nanobiofotònica, escarització bioelèctrica a nivell nano, un programa de biomaterials, implants i enginyeria de teixits, una línia de bio-no-bio per medicina regenerativa, dinàmica molecular a les intercares cèl·lula biomaterial i biomecànica biomecanobiologia. I 3 de biotecnologia celular, 3 àrees rellevants, una de microbiologia, una de neurobiologia i una de stem cells, que aquesta és l'última que s'ha incorporat, el doctor Àngel Raya s'acaba d'incorporar al nostre institut i ha sigut transferit per ICREA aquesta mateixa setmana. En el tema de senyals biomèdics, doncs, senyals biomèdics, senyal i processat de senyals biomèdics, olfactació artificial, neuroenginyeria, biomecànica i biofísica celular, biomecànica respiratòria i celular i
nanosondes i nanointerruptors i finalment una àrea de robòtica. Bé, aquí ara el que tenia previst fer és explicar-los una mica què és cada cosa, però no sé si això és l'objectiu de la sessió. En principi, alguns comentaris els hi faré. Bàsicament, en l'àrea els biòlegs que tenim a l'Institut, doncs jo diria que són bastant especial en el sentit que estan disposats a fer bioenginyeria. Per exemple, després els mostraré un exemple, en microbiologia l'idea és col·laborar amb els grups de nanoenginyeria per desenvolupar un lab on chip per la detecció de bacteris amb quantitats de líquid molt petites i en temps real, no? O, per exemple, estudiar l'efecte dels bacteris sobre la superfície d'implants, per exemple. En neurobiologia, doncs, desenvolupament de tècniques per regeneració axonal, i amb stem cell potency, doncs, utilitzar les cèl·lules iPS per la regeneració de teixits utilitzant substractes sintètics, no? Mecànica celular, estudiar el comportament de la mecànica de les cèl·lules i l'efecte de les tensions mecàniques sobre les cèl·lules. Estimulació òptica de canals iònics o de receptors de membrana, això amb un objectiu, el diagnòstic a llarg termini. I el grup més gran és el grup de nanobioenginyeria, doncs desenvolupament de nanobiosensors, microfluídica, lab-on-chip, per diagnòstic in vitro i in vivo, no? Amb nanofotònica, doncs, imatges de proteïnes a la superfície celular, també amb un objectiu a llarg termini en diagnòstic in vitro, o caracterització bioelèctrica de la membrana celular, també per caracterització de receptors de membrana. Desenvolupament de biomaterials, enginyeria de teixits per la generació de teixits, similar, anclatge de cèl·lules sobre superfícies sintètiques, i en aquest cas, doncs, mecanobiologia, efecte dels estímuls mecànics sobre l'activitat celular i modelització amb elements finits d'aquests processos. Processat de senyals per aplicacions, doncs, com electrocardiografia, electroencefalografia i per exemple, problemes de la son. Olfactació artificial, bàsicament en l'àrea d'algorismes que permetin discernir olors rebudes pels receptors i classificar-los en el cervell. Aplicacions, doncs, des de qüestions de seguretat o de drogues fins a aplicacions quasi bé domèstiques. Neuroenginyeria, doncs, aquí s'ha treballat amb el desenvolupament d'un sensor per monitoritzar activitat neuronal i això ha portat a l'existència d'un spin-off, com veurem després, que desenvolupa aquests sensors i la idea és per aplicacions in vitro per mesurar l'efecte de certes drogues utilitzades, doncs, per malalties com el Parkinson o de més, no? I per tant puguem monitoritzar l'efecte de la droga in vitro, no? I finalment, robòtica, bàsicament desenvolupament de software per al control de robots quirúrgics. Com deia abans, tenim una empresa, un spin-off, que és Aleria Biodevices, i que és la que està començant a comercialitzar aquests sensors per neuroenginyeria. Per altra banda, doncs, es treballa amb indústria. El nostre objectiu, de nou, amb la filosofia de que ha de fer bé el que sap fer bé, nosaltres pensem que no som un centre tecnològic i hi ha d'haver de tot, hi ha d'haver centres de recerca que facin recerca, i el nostre objectiu és arribar i treballar en projectes que estiguin entre 4 i 6 anys del mercat, és a dir, el màxim a 4 anys del mercat, el més pròxim del mercat. I a partir d'aquí això ha d'anar amb una enginyeria, ha d'anar amb un centre tecnològic o ha d'haver un spin-off que passi del laboratori a la indústria. No, això no és un tema gens fàcil,
no ens hi podem, no hem de ser amb l'orquestra, eh? Jo no crec amb l'orquestra, perquè és un ximpummec l'orquestra, no? Per tant, escolta, hem d'arribar fins a un cert punt i aquí ha d'haver altra gent que ho agafi i que ho porti realment al mercat, no? Tenim 5 grups treballant directament amb hospitals en base de projectes i 2 grups a la Universitat de la Facultat de Medicina de Bellvitge. I en quant a exemples, si tinc 5 minuts per acabar, doncs bé, què és la nanobiotecnologia? Doncs aquest és un leitmotiv del nostre centre. Doncs en biologia molecular estem pensant, doncs, en biologia celular, doncs, que les cèl·lules estan dintre aquest rang, els bacteris amb aquest i les biomolècules són realment nanomètriques. El que és nanomètric són les molècules o les senyals entre les cèl·lules, no? I realment la dimensió importa, el tamany importa, com diuen, no? Clar, el que passa és que des d'una dimensió humana que està per sobre del metre estem pensant, doncs, en els elements de senyalització, els elements cel·lulars que estan, sens dubte, per sota de la micra, no? Aleshores, doncs, clar, treballem amb això, treballem en aquest àmbit d'aquí, i això és l'àmbit de la nanomedicina. I per exemple, el Nanomed Spain, que és la plataforma espanyola de nanomedicina, doncs defineix nanomedicina com aquelles pràctiques, incloent la prevenció, diagnòstic i teràpia, que requereixen tecnologies basades en interaccions entre el cos humà, els materials, estructures i dispositius, les qüestions dels quals es defineixen a escala nanomètrica. I aquest és un dels àmbits d'interès per nosaltres, no? Llavors, quan pensem de nanosistemes, doncs, per dimensions per sota de la 50 nanòmetres, això pot penetrar la membrana celular i els orgànols, i per sota de 20 traspassar els vasos sanguinis i, per tant, circular pel cos. I això, doncs, ens porta a estudiar interaccions amb biomolècules, no? Dintre de la medicina hi ha 3 eixos: el diagnòstic, la medicina regenerativa i l'elaboració de fàrmacs, i en aquests moments, diguem-ne que som bastant forts en l'àmbit del diagnòstic i en l'àmbit de la medicina regenerativa. Què vol dir? Doncs vol dir que, per exemple, en el diagnòstic in vitro, doncs som capaços de desenvolupar xips o sistemes integrats i portàtils pel diagnòstic precoç no invasius de malaltia. Aquesta és la gran promesa de la nanotecnologia, no? Que podrà ser una medicina més personalitzada, i per una banda, i per altra banda, precoç, eh? Per tant, la possibilitat de fer detecció precoç per una banda i personalitzar, no? I per tant, hi ha una sèrie de projectes en curs que són, doncs, de sistemes de detecció, sistemes per mesura de concentracions, lab on chip, per detecció de bateries patògenes. Per exemple, aquí hi ha aquest que els hi he portat. Si un coneix el potencial de la membrana d'un cert bacteri i fabrica un lab on chip i aplica un potencial, doncs podrà veure com, en funció del potencial de membrana de la cèl·lula i el potencial que apliqui, aquests bacteris seran atrets o s'enganxaran en aquesta electroda. Variant el potencial, el que veurem és que es desenganxen totes, no? I per tant, això pot arribar a fer un conteig quantitatiu del candidat de bacteris d'una determinada espècie que tinguis amb una gota de líquid. Per tant, vol dir diagnòstic amb una quantitat molt petita de líquid i diagnòstic pràcticament a l'instant, eh? Per ttant, aquesta seria una dels objectes d'interès a desenvolupar, no? Projectes, doncs, que han estat en col·laboració, doncs, amb diferents centres i instituts, de plataformes per a detecció en sang de concentracions molt baixes d'agents anabolitzants, o per exemple el CENIT, que està en marxa actualment, que és el Gnosis, per diagnosi, seguiment i tractament de 4 tipus de càncer, i per tant desenvolupament d'eines biotecnològiques basades en biosensors i telemedicina, no? Pel diagnòstic in vivo, doncs, la fabricació de xips o robots intel·ligents pel diagnòstic precoç mínimament invasiu, no? Això són aquests petits robots que et pots empassar i que poden fer imatges del colon o poden fer imatges de l'intestí, no? En quant a la medicina regenerativa, doncs, l'idea del tissue engineering és recollir cèl·lules de pacient, proliferar-les, cultivar-les sobre un escàfol o sobre una bastida, fer-les diferenciar, que provoquin matrius extracel·lulars i després es puguin implantar. Doncs això ens ha portat, doncs, a veure que hi ha materials com un vidre bioactiu que té la capacitat de generar vasos sanguinis al cap de poc temps, per tant d'estimular cèl·lules endotelials, i per tant això ha portat a la fabricació, doncs, d'andamis que
amb tècniques de perfusió, doncs, sembrant les cèl·lules en la bastida i estimulant-les mecànicament, et permet, doncs, fer-les créixer dintre, de forma uniforme, dintre del, això és un sembrat dinàmic, això és un sembrat estàtic, fer-les créixer dintre de la bastida i eventualment al ser implantades, doncs, que donin lloc a la formació d'os i de l'angiogènesi d'aquest os, no? Que és el que es busca. I per altra banda, en les tècniques de simulació per ordinador, doncs, a través de projectes europeus, doncs, un projecte europeu dedicat a la regeneració de discs intervertebrals, doncs això et permet, en aquests moments diria que tenim el model més sofisticat i més complet que simula, doncs, tres segments vertebrals amb tots els lligaments i la distribució, doncs, de fibres tant a l'ànulus com la distribució de fibra de líquid en el nucli pulpós, i per tant, doncs, això és una eina que en aquests moments estem distribuint amb altres grups perquè hi treballin i perquè surti el nom nostre com a model de referència. Sabem que els models aquests no es poden patentar ni vendre, eh? Per tant, el que has de fer és que els grups bons el facin servir perquè demostrin que tu també ets bo, no? I per altra banda, l'aplicació d'algorismes i models per modelar com les tensions mecàniques afecten a la regeneració òssia, no? I això seria, doncs, l'aplicació a una fractura d'os llarg i com l'estímul mecànic fa que aquesta fractura consolidi i s'acabi produint os, no? I per tant, aquí quan vas ciclant i aplicant aquest algoritme que relaciona la càrrega mecànica amb la regeneració tissular, doncs, vas veient que el model, doncs, preveu que al cap d'un número suficient de cicles el callo de fractura acaba, doncs, mig desapareixent o desapareixent del tot i s'acaba formant os cortical i es regenera la fractura. I aquesta és la idea d'aplicar-ho amb altres models i altres tipus de regeneració de teixits amb això, amb medicina regenerativa, no? Bé, i per acabar, doncs, jo diria que aquesta és una actitud que tenim molt a casa nostra, pensar que el risc el podem afrontar amb coratge i motivació, que són molt importants, fonamental, però és allò una mica a mi sabino que los arraso, no n'hi ha prou, eh? Vull dir, està molt bé, eh? Però no n'hi ha prou, i que, clar, hem de donar les tecnologies adequades perquè i que estan disponibles i que les hem d'utilitzar amb criteri per accedir a les finalitats que busquem. Per mi això és una mica la idea que perseguim. I això és el nostre institut. Gràcies.